Bon dia, almorzaors. On hem vingut avui? Avui venim al Palmar, al concurs d'arròs d'autor de Tartana. Però antes anem a almorzar. Au! Ho fem visitant el Graner, un lloc freqüentat per llauradors del poble i que ens va recomanar Juan Carlos Galvez per a picar trau en cacaus i olives xafades que elaboren ells. Esta vegada tocava tastar entrepans amb productes més clàssics, com l'entrepà de sèpia amb picadillo i maionesa, que la veritat que la sèpia estava super tendra, o el de titaina, que Jorge li ha afegit un ou en un pa de forn al·lucinant. I no podeu anar-se'n del Palmar sense tastar el seu famós allipebre d'anguila. Així està Carlos pegant limons per acabar d'esmorzar un bon cremaet i una copeta fresqueta de crema d'arròs tartana. Bueno, ja hem acabat d'esmorzar i ara hem vingut al concurs d'arrossos d'autor. A veure quin és el millor, però així tenim a Salvador bueno, Gallà. Així tenim a Gallà. Com ho veus, el crac? Anem a tastar-los tots, a veure què és el que passa. El concurs es va celebrar al tancar de l'Estell, un lloc al·lucinant entre camps d'arròs. Cada participant havia de fer un arròs diferent i la veritat que tots tenien un nivell molt alt. Des d'arrossos negres, d'anguila amb pernil de pato, de pera en cansalà, de rabo de bou en formatge, una versió del blanc i negre en faves, combinacions de mar i muntanya, una altra de verdures o arròs de pato amb figatells. Després també les pogueren tastar. Com s'ha quedat això? La veritat que molt bé, ens ha sorprès el guanyador. La paella de tragit de porra. Portava ou dur, olives, pues, jale, no sé, especies raves, tío. Fem un sabor supercurioso.